Catalans universals. Tothom sap que darrere de cada home i dona important hi ha sempre un col·laborador no menys important. En el cas de Thomas Alva Edison, ens hem de referir a Rafael Ploms, un petit inventor a l'ombra del gran inventor que havia trobat la solució per una de les grans preocupacions de la humanitat, la llum elèctrica. La història comença a la Barcelona de finals del XIX, quan Rafael aprofita la seva beca Erasmus per incorporar-se al laboratori d'Edison. La seva primera feina consisteix a construir una única peça de vidre molt fi. I la segona, un dia més tard, és fer una segona única peça de vidre molt fi, dins la qual Edison ha pensat introduir un altre dels seus invents, un filament de material incandescent connectat al corrent elèctric. La col·laboració d'en Rafael no acaba aquí. Gràcies a la seva extraordinària capacitat pulmonar, cal tenir present que havia estat tenora solista de la Cobla a Sant Marçal, Edison l'utilitza per crear el buit absolut a l'interior de l'única peça de vidre molt fi. Aquesta absència d'aire fa que, connectant el corrent, el filament es mantingui en estat d'incandescència i es produeixi el que avui coneixem com a llum elèctrica. Malgrat l'èxit de l'experiment, la col·laboració entre aquestes dues llumaneres no va prosperar. Rafael Ploms, però, va continuar investigant. Seus són, i potser per això ningú el recorda, l'invent de la companyia de la llum, dels rebuts i uns anys més tard dels comptadors que va aconseguir instal·lar i cobrar a cada casa. Però aquesta és una altra història.